Sí, però... El meu personatge és l'alcalde d'aquest poble on passa aquesta situació. Com ell mateix diu en un moment determinat, és un polític amb ganes de fer coses i de presumir. Aleshores ell pensa que aquest projecte del port li pot donar ales per estar com a diputat a Madrid i coses d'aquestes. Aleshores, com que sap que en Jaurés, segons com es miri, és una persona que té ambicions econòmiques, doncs el que ell intenta durant l'obra és convèncer-lo perquè es faci càrrec del projecte del port. Que la vila tributés un homenatge a aquest valer que, sortosament, encara no hi ha. Deixi d'estar de romans, saps? Un valer que al cap de 100 anys encara ve no es mereix cap homenatge. El que es mereix és una bona multa, o bé que se les té. És una obra que passa moltes coses, que no és lineal, sinó que hi ha molts aspectes que són com ser, com seriades, no? Que ara passa una cosa, després en passa una altra, hi ha molts matisos, i és bàsicament això. L'essència de l'obra és parlar una mica d'aquest poble concret, i és sota una visió, doncs, no afable com estem acostumats a vegades a veure, sinó una cosa més aspra. Precisament aquest any fa 5 o poder de l'estat humà, jo sóc en Pere d'Otres és el secretari del Marenc, és un home ja entrat en banys, molt característic, entranyable, i que fa de contrapès, potser mai tan ben dit, a l'alcalde Massana, perquè entre tots dos mirem d'encaterinar en el constructor Jaurés perquè et faci el port. Per tant, és un personatge, diguem-ne, dintre l'obra simpàtic. Està sempre amb les seves coses antigues, de la història, i l'alcalde Massana està perquè li facin el port. Sent la forta bravada de la terra mullada, la riera baixa plena d'ample en ample, més que aigua, sembla una torrentada de llum espès que vertiginosament davalla pel port de Ciment. Veu? De tant en tant el corrent s'infla, puja, escargola, i s'encabriten dos o tres gots que s'encabriten en una rabiosa muntanya d'escuma bruta. No sembla pas real. Home, a mi m'ha suposat molt a nivell personal. Jo vaig conèixer el Ferran de Pol, a més vaig treballar amb ell en el seu despatx, per sort vaig ser el marmessor de la seva herència, i també haig de dir que Miralls Terbus és l'únic llibre que he rellegit potser 5 o 6 vegades. Normalment els llibres no els rellegeixo, perquè si m'han dit alguna cosa ja la tinc, i si no m'han dit res em costa rellegir-lo. Per tant, poder-ho fer dalt de l'escenari, i a més amb aquesta brillant posta en escena d'en Jordi Pons, ha estat un succés per mi molt entranyable, i penso que per Arenys és una obra important, molt, molt important. La novel·la és polièdrica, i jo diria que l'essència de la novel·la Miralls Tèrbols és precisament, i valgui la redundància, i ara que ningú digui mira que t'ha descobert el sopa d'all, són els Miralls Tèrbols. Vull dir que tot personatge té el seu contramirall, enterbolit per la contraimatge del que té davant. En canvi, en Jordi ha ressaltat, i jo penso amb molt d'encert, que Miralls Tèrbols és un problema no tant generacional, sinó un problema de lluita d'interiors que posa dalt de l'escenari entre l'Enric, el personatge principal, i el seu pare. Aquí podríem dir que seria potser la fàbula o la llegenda, la història del fill pròdig, o, com diu ell, que jo penso que és més Caín i Abel entre els dos. Una cosa que podria perjudicar per tota la vida. Vols que t'ajudi a treure-la o que la treguis o tot sol? Com que ets tan decent tu, certes feines més val que te les facin els altres, els perduts. El meu personatge és el Josep Jaurés i Sala. És el constructor del port d'Arenys, representa. És un personatge molt visceral, un personatge que de seguida s'enfada, un pencaire, un tio que vol que les coses surtin. I normalment té un to més aviat desagradós. Sí. L'essència de l'obra és, per mi,
que no passa una cosa sola, sinó que en passen moltes. És les vivències d'un col·lectiu, en una etapa concreta. I l'essència és el dia a dia del poble, que molta gent inclús ho van dir l'altre dia per la televisió d'Arenys, no? Per la ràdio d'Arenys, que hi havia coses que semblaven que encara passaven. No? Per mi ha sigut un gustasso tornar a sortir amb en Jordi i amb els companys del Fènix, perquè, home, és un honor, estar en un projecte tan important. Sí, sí, i molt content d'estar amb els meus amics, que aquesta vegada són 21. Doncs jo sóc l'Angelina, sóc una persona que vinc d'una dona que vinc a retirar-me aquí al Mareny, i sóc qui vol encaminar una mica el protagonista, que és l'Angelina. I no puc explicar res més. No sucrem massa el cafè, que no ho saps, que només prenc un terròs de sucre. Perdona, això té remei. Sobretot oblidar quants terrossos t'agraden el cafè. Si això ho fessin més sovint... És igual, ja està bé. M'heu posat el teu viatge a París? No et capfiquis! Deixa'm els mals de caps a mi! No cal que et disculpi, Jaume. Jo no t'he preguntat a qui has regalat aquestes joies, aquestes flors, aquesta roba interior o aquests vestits. No en tinc cap... Miralls Tèrbols descriu una mica a la societat d'un moment, però un tipus de societat que actualment també existeix. I l'alcalde! I aquells militars de Barcelona? Estirava el cotxe! Cada un per la seva... És participar en els Miralls Tèrbols per un actor com ara jo, que sóc amateur i que sempre he fet teatre amateur i en el poble i a Arenys, és com fer un petit pas endavant en el que podria ser el teatre professional, perquè realment el tipus de les persones amb les que he actuat i el muntatge que s'ha fet està molt al llindar ja del que podria ser el teatre gairebé professional. Bé, treballar amb en Jordi és molt... sempre és fàcil, perquè ell et dona unes directrius molt clares, però després et deixa que tu et trobis còmode també en el paper, no? Et deixa que tu flueixis i, evidentment, si el que tu fas doncs, no s'ajusta al que ell més o menys té previst, t'ho diu, però està molt obert a que puguis ser tu mateix, no? En el moment de fer aquell paper, a que el puguis interioritzar i expressar-lo com creguis. Meta! Què vols? Enric, i companyia. Porta'ls al farcell a l'habitació del darrere. Es queden a viure a la porta. Bé, com ho sent? A veure, la història, a part de que parla sobretot per la gent d'Arenys, doncs és la nostra història, però té tocs molt actuals. I aleshores, fins que no la fas, fins que no la treballes, no li trobes doncs, tot aquesta essència, que tot i que és història, però hi ha punts doncs, en què encara continua sent, les controvèrsies continuen sent molt actuals. Això, clar, tu ho veus clar, però ara això arribarà al públic, sí, sí. La gent amb les mans buides el fa vaig al lloc. És massa fàcil dir com fan alguns. Ja ens veurem a l'altre món. Bé, sí que ens hi veurem. I què?
jo, en Josep Jaurés. A veure, jo penso que el més complicat ha sigut siguem tants actors, no? Primer perquè hi ha actors importants que poden venir, que tenen els papers més definits, i llavors tots aquests papers petits que són molt més difícils de treballar, perquè amb una frase sola, a vegades a un actor li costa més trobar el seu recorregut, el seu... l'han de vestir el personatge, l'han de fer possible, a vegades pot ser dos o tres frases, i això és un treball que per part dels actors és molt complicat. Tèrbols, que és una de les novel·les principals de Lluís Ferran de Pol i que és centrada realment a Arenys, l'adaptació teatral que han fet avui és una adaptació molt ben trobada. Han agafat els temes principals de la novel·la, els han adaptat molt bé a l'escena. Hi ha personatges que semblen dibuixos del Xavier Nogués, el senyor d'Otres, m'ha encantat. Estan molt bé tots els actors i totes les actrius. Li han tret moltíssim partit i ha quedat una obra compacta, molt interessant i que recomano a tothom que vingui a veure perquè encara queden dues sessions, el dissabte i el diumenge que ve. Millor que te'n vagis a cafè amb els teus embols amb la púrria que toca. Fantàstic! Vés a la merda. Està molt de procés de vulgarització. Solament és brusc i m'agrada cosa amb mi si no fa les paraulotes dels seus embols de cafè sovint li venen els llacis. Venen a veure com abandona les formes més elementals de la polidesa que ha. Aquesta adaptació de Lluís Tèrbols em sembla una gran, molt bona proposta. És una adaptació molt ambiciosa, molt atrevida, que dona un grandíssim resultat. Surto teatre amb moltes ganes de rellegir la novel·la, que fa molt de temps que vaig llegir i que la veritat és que havia oblidat. Perquè penso que el 10 és molt ruïer de dir-ho, no? Sí, bueno.